Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable. Hola, sóc aquí. Quants autobusos, oi? És que som molts els que depenem del transport públic. El bus, el metro, el taxi... també són els nostres vehicles. A la vida de les persones, el transport col·lectiu hi té un paper crucial. És imprescindible perquè arribem a fer tot el que ens hem organitzat al llarg del dia. La prova és que si hi ha retards o avaries, la gent es posa dels nervis, perquè han d'arribar puntuals a la feina o a classe. Aquests darrers anys el trànsit humà s'ha disparat. Cada vegada hi ha més gent que viu a les rodalies i que es trasllada a les grans ciutats per treballar. I quan tothom ho fa al mateix moment és el que es coneix com a hora punta. Per què? Potser perquè els embussos que s'organitzen ens posen els pèls de punta. Ah, potser sí. A principis del segle XX, els treballadors no es movien gaire. Per exemple, els treballadors industrials que residien als mateixos barris on hi havia les fàbriques. La situació d'ara és molt diferent. El metro i els autobusos fan 555 milions de viatges l'any. T'imagines que tots aquests trajectes es fessin en cotxes privats? Llavors, la congestió i la contaminació serien insuportables. El funcionament dels autobusos i del metro s'organitza en grans xarxes de transport. I en el cas del metro, la lletra M és la insígnia més utilitzada per identificar aquest mitjà a tot el món. Em dic Laura Peñalba, soc conductora professional d'autobús i el meu número d'empleada és el 14.534. És difícil de creure que m'agradi conduir a Barcelona, que hi ha molt de trànsit. El que passa que quan vas en un autobús vas més alta i veus tots els problemes que hi ha, si hi ha un embús, si hi ha un accident, i tens la paciència suficient per a controlar-lo. El trànsit està molt malament, no tenen en consideració el que és un autobús, perquè va molta gent de peu i no tenen una estabilitat. I el que és una frenada per un cotxe normal, que pots frenar-lo ràpid, un autobús no es para tan ràpid. Pesa molt i al frenar tothom es pot caure. Para el carro! Quina mania tinc d'arrencar fixant-me en els altres vehicles. He vist que l'autobús sortia i jo he anat al darrere sense mirar. Mal fet, perquè els busos i també els tramvies i els taxis tenen uns semàfors específics que ells els poden permetre passar, però la resta de vehicles no. D'altra banda, amb una línia contínua no puc envair el carril bus destinat a la seva circulació ràpida. Aquests carrils els identifiquem de forma clara per la paraula bus. Així sóc jo per dins. I aquesta és la radiografia de Barcelona. De seguida es veu per on es connecten els barris d'una ciutat. I també quina és la forma més directa per anar d'un lloc a un altre. Això és Nova York. Això, per l'estructura radial, és Londres. La línia circular ens identifica Moscou. I aquí, la tapaïda París. Hi ha ciutats que no només es reconeixen per l'Skyline. Les xarxes de metro parlen de la seva capacitat de mobilitat i, per exemple, si les zones perifèriques estan ben connectades. Si es diu que els nadons arriben amb un pas sota el braç, el naixement de les xarxes de metro i autobús han aportat al llarg de la història millores urbanístiques, socials, culturals i humanes de gran importància. I això que a l'inici del metro soterrat, aquesta forma de transport va despertar recels pel fet de viatjar sota terra. Aquesta és una estació d'enllaç i aquí el trànsit de persones en hores punta és espectacular. I per acabar, dues dades. Saps quin és el metro més passatgers del món? Temps. El de Tòquio, amb gairebé 3 bilions amb B alta de passatgers a l'any. I el metro més gran. El de Nova York, amb més de 1.000 quilòmetres de vies. Ara ja ho saps, i recorda que els abonaments combinats i el sistema integrat van bé si durant un viatge has d'agafar diferents transports. Busca el bitllet que millor s'adapti a les teves necessitats i estalvia't pasta. Fundació Abertis t'apropa a la mobilitat responsable.